Tu que portes l'experiència, el coneixement i l'expertesa en gastronomia, què t'aporta treballar amb gent jove que comença? M'aporta que sortosament la gastronomia i la cuina no para, sinó que avança i que jo d'alguna de les maneres també aprenc noves maneres de concebre els plats i les cuines, perquè això és evolutiu. El que més m'agrada per això és que aquest concepte, que d'alguna manera tinguem alguna de connexió amb la nostra tradició. Llavors, dins de la nostra tradició, que fem avantguardisme, això em sembla fantàstic i això el jovent ho aporta. Treballes amb l'alta gastronomia. Com creus que ha de ser la formació dels cuiners del futur? Quines habilitats es valoraran més? Jo penso que es valorarà molt el respecte que tinguin pel producte, que cada vegada ens serà més complexa, més car i més difícil de trobar. I llavors aquest respecte pel producte, de no malmetre'l, i sinó de simplement acabar-lo d'adequar al plat que nosaltres vulguem fer sense perdre la seva identitat, això jo penso que serà de les coses que més hem de valorar.